Sí, mira, buenísimo. Josep, comença. Josep, com vulguis. Bon dia a totes. Som els xiquets i xiquetes de tercer de primària del Superior de Mediona. Avui us anem a interpretar les cançons relacionades amb els temes que estem treballant aquest curs a la nostra escola. En primer lloc, cantarem persones iguals que David Bergal, que parla sobre la igualtat de gènere. Per a començar, interpretarem un món de plàstic composada per Vicent Ros Baratxi. Tot el material que emplearem en aquesta cançó és reutilitzat d'altres activitats. Donem donar les gràcies a Andrés Soler, que ens acompanyarà al piano. Esperem que us agradi molt. Thank you.